La morera, Morus alba, és un arbre de fulla caduca que pertany al gènere Morus, que inclou 3 espècies que fan mora: Morus nigra, amb mores negres, Morus rubra, de mores vermelles, i la nostra, Morus alba, que les fa blanques. Per identificar-la, ens podem fixar en les seves fulles amples, simples en forma de cor, verdes i amb marge dentat. Les mores surten abans que les fulles, i així la morera pot atreure diversos animals, entre ells ocells i mamífers, que es menjaran el fruit i transportaran les llavors perquè germinin i creixin gràcies als nutrients dels seus excrements en un lloc allunyat de l'arbre original. Les mores vermelles ho són perquè quan maduren acumulen uns pigments d'aquest color anomenats antocianines, que són els únics que perduren quan moren els cloroplasts, que omplen de sucre i tenyeixen de verd els fruits immadurs. La mort dels cloroplasts, com la mort de piramitisbe, tenyeix els fruits de vermell. Potser podem trobar consol en el fet que aquest color és molt més visible als ulls dels ocells. Arrossega la tragèdia, vides lliurades a la passió, n'és digna representant la morera, tota ella oferta als sentits i al goig dels que s'hi acosten. Metamorfosi, Ovidi, piramitisme. És el moment en el qual el color del fruit de la morera passa de ser blanc a fer-se negre en l'època de maduració. Aquesta transformació és el símbol de dol. Les seves súpliques, però, van commoure els déus i van commoure els pares, perquè el cor del fruit és negre, quan madura, i les restes de les seves pires fúnebres descansen a la mateixa tomba. Entre les branques, Cristina acompanya i Fontaner. Són fulles amples d'ombra fresca, àpats de petits éssers vius. A l'estiu m'heu donat somnis, he buscat, entre el verd, el blau d'un cel que no existia. Davant vostre he rigut i he plorat, m'he recolzat a la vostra espatlla i he nedat perquè envellissiu lliure. Ara trobo a faltar aquella brisa que em xiulava entre les branques.